Som tres fos que es troben al vent, la Berta, la Júlia, la Sofia present, amb un bon cafè a la mà, la vida debat. Parlem de tot i de res, i és això que ens agrada. Bon dia, bona tarda i bona nit, som Pico 3, benvinguts a un nou episodi. Avui comencem directament ja amb la pregunta, no? Sí. Sí, va. Con la pregunta, Venga. la pregunta. La pregunta d'avui és: creieu que enamorar-se d'una altra persona és... Tenim parella. Tens una parella, vale? I t'enamores d'una altra persona. Si això és ser infidel. Primer diem, tipus, resposta sí o no, cadascuna. Vale. Jo, no. Sí. Sí. What the fuck, ties? Què dieu? What the fuck, el Per mi, cubata una temporal. infidelitat no ha de ser sempre una acció que facis, tipus, acció de m'he liat amb una altra persona, tal. Per mi també és mental, tipus, De fet, estàs pensant en una altra persona tenint parella. Si és una relació tancada, A per mi estàs Pots sortint enamorar de la... sense voler. no. No, aquí sense voler... Muy no, buena, me l'apunto. A veure, enamorar. No. Clar, enamorar... La paraula enamorar crec que no. Mira. Però dic que t'agradi una altra persona... A mi em faria Ja veus més per què mal. tens nòvio. A mi em faria més mal enterar-me que el meu nòvio s'ha pillat estant amb mi d'una altra persona que s'ha liat així de festa tontorrón. Mal al teu ego, però tia, aquella persona No, ha l'ego fet no, res. l'ego no. Tio, o sigui, realment has conegut a una altra persona, o sigui, t'has deixat conèixer Clar. per una altra persona quan estaves amb mi. O sigui, Per què mi no és t'he donat, infidelitat, què no t'he donat sí. que has anat a buscar el que jo no et donava en una altra persona conscientment? Perquè... No. Ell no ha anat a buscar res. Ell treballava, és metge, pues la seva companya, pues s'han fet amics i s'han donat compte de que no eren només amics que li agraden. Llavors, no ha fet res, però No. mira, Berta. Però No llavors t'ho quina compro. paraula té això? No t'ho compro. Pues que t'agrada una altra persona, És però sense infidelitat? buscar-ho. No t'ho compro. Jo tampoc. Tu creus que és natural pillar-te una persona de tenir posa't parella? el micro Per a mi la no. boca. Tipo, jo si estic amb una persona, estic només amb una persona. Sí. I si en el cas de que passés, de que igual conec una altra persona, no arriba a ser... Clar, tu dius que és infidelitat perquè no li, Liar-te ha i dit, fer no algo. li ha dit a l'altra persona? O sigui, no li ha dit a la seva parella m'he pillat d'una altra? Home, li diu quan se n'adona compte de que li agrada una altra. I no fa res, però diu, hòstia, no Clar, t'ho fer mal, m'he donat compte de que depèn m'agrada una del altra timing. persona. Vale, o sigui, Clar, vale, depèn del no, timing. sí, vale, ja ho entenc. Va, no Vale, s'està liant amb una vale, altra. Li està... ho entenc. Diu, hòstia, perdó, però m'he donat compte, t'ho vull dir perquè no vull enganyar. Sí, tot i així, per mi existeix una part que és conscient, o sigui, a consciència, que tu estàs deixant que aquesta persona et conegui i tu l'estàs coneixent a ella també. Però potser ho estàs fent sense donar-te compte de que era No. perquè t'agradava. De fet, dic, t'agrada una persona perquè l'has conegut i has tingut tipus moments de conèixer-la de... Clar, o sigui, no Si és no, que no t'enamores som amb altra amics i, persona. ai, mira, Tipus, no me t'enamores gusta, no. o sigui, ja m'entens a primera vista de... És impossible, Oh, tu m'he enamorat. t'has parat a conèixer aquesta persona, has deixat que aquesta persona et conegui a tu, pues, Sí, per Ja, mi ja. aquí també estàs malament, saps? sí. No sé, és que jo crec que pot passar. No ho veig, en plan, trobo més, infidelitat per mi és tipus enrotllar-se amb una persona, obrir-la per Insta sabent que li agrades i us quedar, bueno, això és ser infidel per mi. O sigui, Vale, per però mi una cosa, i la persona aquesta no està quedant amb l'altra persona? Però no, en plan, tia, no estic dient que estigui quedant amb ella, sota m'agrada, sinó que estic coincidint en un lloc, naturalment, com la gent coincideix, Que pensi en ella. i no que pensi en ella, però que, tia, natural, Bueno, i de sobte se n'adona de que això significa també que la teva relació no anava bé, perquè no estava enamorat de tu realment. Però potser la rutina anava tirant i de sobte s'han de compte que li agrada l'altra persona i diu, hòstia, mira. Clar, jo crec que és infidelitat, Sí, jo depèn del... m'ho prendria fatal, però Sí. vull dir, no crec que sigui infidel aquella persona. Jo crec que és infidelitat, depèn del temps que passa entre que tu te n'adones d'això i ho dius o no ho dius. Ja, és que entenc les dues parts, també. Clar, però- és que depèn de factors. Sí, Clar, tu jo estàs crec amb que una persona, no per estalviar-t'ho, necessites... pues, deixa la persona quan et deixa Clar, d'agradar, això sí. saps? Perquè Exacte. llavors pues, ja s'acaba. O si tens un problema, parla-la abans de buscar altra gent, saps? És com que a mi em sembla més de mala gestió que no d'infidel, saps? Sí. De Ja. mal gestionat i tal, que no de ets una persona infidel. No li diria, no, No, assenyalaria jo com a infidel no. aquella persona, saps? Ja. Bueno. Fidel leve, però... En fi. Esperem haver-te respost. Sí. El tema d'avui és A veure si sap dir, va. A veure si sap. És que saps què passa? És que no m'està sortint la paraula Ja. ja al principi. Lo ràpid que va tot. Vale? La immediatesa. Sí, la immediatesa, la necessitat aquesta de que tot vagi pa, de que no hem acabat de menjar el puto torró, que ja estem amb un meló aquí, meló i pernil a la taula, saps? En plan, tio, calma, vull dir, Sí. estem a setembre i m'estàs ficant les llums de Nadal, m'entens? Sí, sí. Bueno, doncs una mica tot això.
Sí. Aquesta cultura que s'ha creat ara de dopamina, immediatesa i, tio, relax. Viure accelerat. Sí, tio. Viure accelerat. Una pausa, deixa'm respirar. Per mi és com que ja no hi ha com estacions de l'any així en plan Molt heavy. estiu, I més, tardor, hivern. És com que ara ja és com tot són les campanyes. i més més perquè que el clima estacions, no acompanya. Vull dir, a part. Però vull dir, ara ja no és hivern, o sigui, que és hivern, és que és Nadal i després serà el Black Friday i no I sé per què. És què? com que ja no hi ha... sí, 100%. Per Anem per consumisme. campanyes. Sí, ja. Perquè I tu què fas? Resuelto, vinga, s'ha acabat el ho podcast. dic- No, és culpa del consumisme. Qui consumeix? Tu. Sobretot tu. Però da igual, som víctimes de la societat que ens ha tocat. Ja, però tio, que és molt fort que Sí, sigui en sí. plan, ara ja no és novembre o és la tardor, és Halloween o és el Black Friday o és Nadal o és vacances. I que igual el que durava un mes o 2 setmanes, que igual el Nadal dura 2 setmanes, ara dura 3 mesos. Sí, jo me'n recordo de petita que I ja està. l'hivern era una eternitat, saps? En plan, joder, no para de ser hivern, saps? Sí. I ara és... Pum. També crec que ara fa ja bastants anys que això passa. En plan, crec que si anéssim a l'època dels nostres avis sí que dirien uau. També no sé si és perquè, joder, al final has crescut, saps? En plan, hi ha moltes coses que ja... Però vull dir que és molt diferent. Ara com que no parem d'anar a comprar i no sé què i tal, però és que ja no només és el fet de consumir, és que ja és tu com a persona que Tot. has de tenir el cap. Tipo, s'acaba, per exemple, ara ha sigut Halloween, i serà ja és Nadal, i hi Nadal. ha gent que s'està comprant ja les entrades del cap d'any. Sí. No accepto això. No, però és que si no les compres ara, després No tens. Ja, però a mi entrades. algú em diu, què faràs al cap d'any? ni puta idea. Estic a novembre. Que per mi estic a octubre encara, no he processat els Jo encara no he ni panellets. començat la uni, m'entens? Clar, no, és que és així, En plan, és com que ja no sabem viure sense tenir la pròxima fita. En Però plan. perquè Sí. aquí es barreja el voler ser organitzat, tipus, voler tenir-ho igual tot controlat, de dir m'avanço als esdeveniments que passen com per tenir-ho controlat, però a la vegada també afecta que tu vagis accelerada pensant en el que encara no ha passat. Però per mi és com... Calma. Ja. Bueno, és just perquè és avui, però comprar unes entrades d'oques grasses, que no perquè no les vulguem, però d'aquí un any, o sigui, per un concert d'aquí Ja. a un any, és que és de malalts, tio. Sí. Com has de preveure que d'aquí un any... És que potser no estàs viu. Que toquem, no? En plan, sí, O ojalà. potser no vius aquí. Clar, clar. Clar, o potser, jo què sé, t'ha passat una altra cosa o no sé, o ja no t'agraden. En plan, com pots preveure d'aquí un any? Sí, és com que estem tota M'entens? l'estona... Però, Sempre tens coses per un futur Sí, molt llunyà. Abans, sí. I també jo crec que és com... No sé, per exemple, ho passa molt amb les llums de Nadal, que jo entenc que vale, pues les han de posar perquè és que si no no arriben, vale, no estic criticant això. Però sí que és veritat que és que les van posar a l'octubre. Sí. O sigui, arribes al setembre, que hi ha gent que fa vacances al setembre i arribes i tens les llums de Nadal i encara no ha sigut ni la castanyada. Tota aquesta gent que s'ha anat a Bali al setembre i tal, ha arribat i ja tenia el Nadal posat. Sí, Clar, sí. en plan, I vens de la I puta segueix platja. fent puta amb màniga calor. curta i ves les llums de Nadal. És molt no fort. té sentit. És No, molt no. fort. O et menges el panellet i et menges el polvoró després, o vas als A la súpers, vegada. Mira. als súpers i amb... Hi ha calendaris d'advent. Jo treballo a una botiga i a l'octubre, no menteixo, a l'octubre ja estaven ficant els arbres de Nadal. És molt I jo anava fort, amb màniga curta i dic, però què? En plan, i la gent entrava i deia, però què feu amb coses de Nadal? I jo, com Sí, te lo sí. digo? Però ara la gent compra, ara la gent compra i queda encara un mes i mig. Perquè la gent ja s'avança a... Però jo crec que perquè els hi agrada. Tipo, Jo crec que és Sí. perquè Jo crec que la saps gent que vol buscar en el un- moment en què sí. tu La gent ho vol. ho vulguis comprar perquè és Nadal real, cobraran el doble. o perquè la gent busca una motivació. Tipo, normalment al Nadal pues, es relaciona també amb algú feliç, llavors la gent busca aquella motivació i diu, ve el Nadal en un mes, però tu ja et sents com que ja és el moment, saps? Sí, però és com amb el Black Friday. Pues, ja al Black Friday ja estàs pensant en els regals de Nadal, llavors tu ja, potser ara fa una setmana has hagut de dir-li no sé quins són els regals que vols perquè aprofitarà el Black Friday per comprar-te, pues que abans del Black Friday hi ha hagut el pre-Black Friday i després hi haurà el Blue Monday. Però, saps? i Això com... és el dia més trist de l'any. Bueno, Sí. però també fan descomptes. I, no, el Monday de tecnologia. Jo sé el pues que no és. sé què estic dient. Sí, però no sé com es diu. La cosa és que com a un nen li dius no, és que has de fer la carta ja, t'has de mirar el catàleg de jocs, però com han de fer la carta de Nadal ja? Tipo, al nen com li pots dir? Perquè clar, perquè els reis el volen ja. Exacte. Per què la Ho volen ja? necessiten ja. Perquè l'organitzes. Clar, és que els reis també són organitzats. Clar, no, i els reis també, clar, Viuen tenen els seus accelerats, diners eh? i els reis també han de gastar quan són ofertes. Pues m'entens? com que jo, per exemple, m'atabalo, perquè per exemple, no hi crec, o sigui, no hi crec,
formo part d'aquest sistema, però m'atabala, per exemple, el del cap d'any o, hòstia, el regal de Nadal, hòstia, si ho hagués fet per Black Friday em sortiria molt més econòmic, no sé què, però és que ja m'agobio perquè és com... la polla. Tinc tant... que dic, saps? Ja és com tot, i sembla que anem tots igual, i llavors et sents a vegades que dius, què faig? Com tothom, com no? És com que no saps què fer. O sigui, després acabes sent el tonto de tornó, perquè acabes pagant 30 pavos per un mateix regal que els ha costat 10 als altres. Potser dius amb A mi més em fa calma. molta ràbia quan la Sofia de cop diu ai, aquests pantalons són nous, sí, me'ls he comprat rebaixes per 4 euros. Però com... O sigui, Sí. Però què m'estàs Com dient? vas de Tipo, rebaixa? puta ama o...? no, puta home, Oh. perquè jo no ho faig. És que jo tinc els que meus ella va al Black Friday. truquitos de compradora. Quins són? Pues anar... Jo m'espero. Jo m'he acabat controlant amb els anys i jo no vaig el primer dia de Black Friday a una botiga, no. M'espero i doncs l'última setmana vas, no et dic a Barcelona, jo m'he anat a Castelldefels, a Mataró, No allà. trobes res. Jo he trobat tot el que trobo per 8, 7 euros, pantalons superbaratos, és perquè he anat un dia que no hi ha gent i jo m'ho miro tot amb calma i trobes coses superbarates. Bueno, aquesta és l'altra, es diu Black Friday i potser dura 2 setmanes. Sí. I jo sempre Sí, m'he però és comprat que la coses gràcia és que abans superbarates. sí que durava un dia, saps? O sigui, sí que era Per un això és com divendres. que ja no saps, i inclús també és que, ho he pensat abans, però per exemple, ja els TikToks que començaran a fer-se al desembre seran tendències 2026. Ja en plan de roba, per exemple. Sí. I dius, ostres, és que no estem ni al 2026 i ja estem predint quines seran les tendències del 2026 per adaptar-nos a les que venen, que no sabem ni quines seran realment. Saps? Però és que l'1 de novembre vaig veure un TikTok de la senyora Maria Carey que posava The Frosting al It's There, saps? Tia, és 1 de novembre, deixa'm respirar, acabo de També et disfressar-me. dic, molta gent li fa gràcia tipus, la broma aquesta col·lectiva de Ja. 1 de novembre i ja los villancicos. I a mi em fa gràcia perquè Però dic, no, tio. sí, però sí. Sí, fa gràcia, vale, sí, però prou, no vull, Per mi tio. Nadal No, és deixa'm en desembre, pau. és com que el Sí, jo novembre t'ho he dit, no. tipus, finals de novembre, principis de desembre. Finals de novembre no, és desembre. És com que no podem tenir un mes És que sense m'agrada. res, saps? A mi és que m'agrada molt el Nadal. cada mes hi ha d'haver algo, Sí. algo. Tio, que a mi em fa molta ràbia, o sigui, Que és està que, guai, no, però és que realment Però- els mesos passen ràpid, perquè jo faig TikTok i cada puta setmana sembla que sí, cada puta setmana és It's the first of the month, tio, calla't la Les boca. putes vaques ballant. Sembla cada puta setmana. It's the first of the month. Thirst Sí. no. Que First, vaques, first. ja que vaques. No sé Sí, què- i vayan... Humor TikTok, humor Ah, TikTok, vale, humor vale. I reels. cada puto cada mes és... Però és que sembla que sí, Sí. cada dia. No pot ser, tio, tampoc que passi És tan que ràpid les poques coses. per el Que el portem ràpid 3 que mesos passa ja. el puto temps. Des de setembre, m'entens? No. Però llavors per què passa tan ràpid el temps? Perquè vius accelerat i no Perquè no jo acabes crec que- de gaudir el dia a dia tio. i estàs més pensat en el que ve que no en el És que jo crec que hi ha ara. o sigui, tu has celebrat la castanyada ara o el Halloween o el que sigui, és que no et dona temps ni de pensar al fin que has tingut que estàs pensant en el següent. Perquè és com que ja no dius, uah, què bé, o sigui, sí que ho penses, però és que ja estàs gestionant el pròxim. I què faràs la setmana Saps? que ve? I llavors quin event, quin dia surts, O sigui que està bé perquè vol dir que vale, pues, hi ha cultura, que estem ocupats, que no sé què, hi ha moltes festes, però en realitat és com que jo crec que patem, És que jo crec que torno a dir el mateix. Jo crec que és perquè busques una motivació. Si tu com a persona que tens una rutina molt monòtona sempre, Ja penses busques en el coses que vindrà, diferents. penses en el Sí. fin de, penses en igual en el moment de dir, vale, igual queda un mes per això, però estic tan motivada. Llavors, en el teu cap, com ja estàs pensant en Ja. l'evento que ve, I són plans diferents, no saps? penses en el d'ara. De fet, una cosa que també he vist és que quan entres al YouTube o al Netflix o que sigui, siguiente episodio, siguiente capítulo, skip Saltar, ad, saltar. no sé què, és Sí. com que és pum. Pues això, aquesta tonteria reflexa perfectament com estem. En plan, De fet, ja següent. anava a dir, tu quan, per exemple, diuen trauran aquesta sèrie tal, no sé què, la típica sèrie que cada setmana té un episodi et mors, Et tia. mors. Tu vols veure la sèrie tota sencera ja. Sí. O sigui, quan et diuen, no, el próximo episodio sale el 17 de septiembre, i tu dius, me cago en la Un puta, popular tio. opinion. M'agrada més així. No, depèn de la sèrie, A mi no. també. Un capítol a la setmana. M'agrada tenir Sí. aquest sentiment de què passarà, i Sí. estar tota la setmana pensant, ai, el moment de però valorar, tu veure ma- un vale. capítol... Tu Oh. m'estàs dient que si no estigués o sigui, si estigués la sèrie sencera, o sigui, no. Me la veurien una tarda i no la Ah. gaudeixes una tarda.
No la gaudeixes. Hòstia, jo Jo sí. em saturo. tota Jo em la tarda. saturo, en plan, no m'acabo mirant el mòbil, que és una que no s'hauria de fer, però en canvi si surt un cada setmana alimenta com i si ho parles amb algú és com que no sé, jo crec que és més guai. Sí, jo crec que també. Jo he de dir que realment crec que he caigut molt en aquesta immediatesa. Víctima. Sí, soc víctima Víctima d'aquesta o immediatesa. verdugo? Per què? O sigui, jo amo el TikTok, t'adoro. Amo. Jo amo. Jo amo el TikTok. Sabeu què és la t'adoro, no? Sí. T'adoro. Adoro el TikTok, adoro quan el directo d'OT no m'està funcionant, no m'està donant la dopamina que necessito, canvia un altre, canvia un vídeo, canvio no sé què, de cop torno al directo per a veure si ara ha canviat. O sigui, soc víctima. És Jo que també. jo reconec. crec que en el fons ens agrada estar com addictos a Sí. la dopamina, Jo sóc addictos addicta, tio. a estar fent mil coses alhora i no gaudir, doncs sí. Em passa també amb el directe d'UT o el partit del Barça o el que sigui. Meu pare a vegades em diu, bueno, pues, ja ho miraràs demà. I dic, però què dius demà, saps? I, Però també bueno, et dic, per exemple, què passaria si no veiessis demà res? el partit del Barça, a la mínima que passa alguna que ja no és tan divertit, miro el mòbil un rato, quan torna a passar alguna divertit el deixo, torno a mirar, quan ja torna a estar... Sí, fatal, això és horrible, Jo, mira, el moment en què vaig dir, vale, si no podem parar amb això, és quan estava mirant una pel·lícula i no sabia ni com i estava amb el mòbil. I vaig dir, hola, no estic mirant la pel·li. I atrás, Ja, fins que on te'n mal, recordes. M'havia d'apartar el mòbil perquè et surt com immediat, inconscient, mirar el mòbil. Ja. Llavors dius, uau. I no us passa que igual estàs mirant el TikTok, tipus, estàs una hora mirant el TikTok i després, tipus, 15 minuts després et preguntes tu mateixa què has vist al TikTok i a vegades no me'n recordo. Ja. Tipus, et puc dir un vídeo que he vist, però dels 100 que he vist 100% no me'n recordo de de cap. I és Sí. com, però en aquell moment jo ho estic gaudint, 100%. tipus, sí, like, Sí. like, perquè jo li dono like a tot. Like. Jo també li dono like a tot, Però a tot, tio, eh? és com un tic ja. I després quan veig, hòstia, igual algú sap que estic donant like, li trec likes, perquè dic, Sí, és que això, li dono like a tot. En el plan, meu pare me'n recordo que jo sé, potser tenia com 17 anys o així, que era com Instagram, likes Sí. i tal. Jo tenia la mania de tic-ting, tic-ting, Sí. tic-ting, i em diu, però per què das like? O sigui, t'agrada això? I jo, no, però no sé, ho he vist i tinc. En plan, és el tic, saps? jo tinc un tic, Em deia, sí. però, a veure, si no t'agrada, per què li O a dones vegades like? I jo, no sé. No acabo no de veure dono el like vídeo mai, i per pena de la persona que ho ha penjat li dono like. Tipus, vinga. no l'he vist, però Ja, te apoyo. suport. Sí. Ala, jo no dono mai like. O sigui, Guilty. només a vegades, que m'agrada de veritat. Perquè em fa vergonya que no vejo, llavors no. És que Ja, per però és que és sort diferent perquè no al es Reels, veu. Ja, a Reels sí que es A veu. Reels A es Reels veu. ara es veu qui ha republicat, qui li ha donat Qui ha like. comentat, qui no tu sé pots què, és anar a la una merda, secció això. amigos que Vergonya. le han dado like a esto. No. Ja, i això ho faig molt, eh? Jo també. Jo no. Sobretot quan tu estàs mirant un reel, a dalt et surt amigos i tres sí, fotos. sí, sí. Si de les I tres dius, fotos hi ha algú que ah, m'interessa, llavors mires. voy. És Jo que miro. stalker. Te tengo que decir. També. Yes. No No m'escondo. O jo recordo fer treballs de la uni i alhora tenir un vídeo de YouTube de fons. 100%. Bueno, jo Doble pantalla, estudio, ordinador. estudio I pots música a fer-ho. tope. I és com Sí. que potser no... Però tampoc fas les dues coses bé. O sigui, no fas ni una ni l'altra. Bé, siguem sincers. S'ha perdut el perfeccionisme igual en això. I a Roma em deia, però com pots estudiar així, tio? No, és que el seu és malaltís. O sigui, la veritat és malaltís. clar, jo igual em fico És música una d'ambiente, malaltia de però veritat, no és un trastorn de veritat. reggaeton. O sigui, jo estudiava amb música, però és que ella i cantant. I dic, però estàs llegint o cantant? Perquè no estàs llegint ni Ets cantant. superdotada igual en això. Bueno, va suspendre, eh? Ah. No, aquell examen no. Però bé, si Era pots estar filmmaking. estudiant i cantant i aproves, Però perquè jo estic llegint, és com el meu subconscient. És que l'orgasme és un altre tema. És, La uni, si es pot això, felicitats, de veritat. sí, és el meu subconscient, o sigui, jo realment estic llegint, però necessito aquí algú que em doni en plan distracció. Bueno, en fi, Bueno, m'ha acabat parlant del TDAH de la Berta. sí. slay. Passem a la secció... Recomanació. Et toca a tu, Sofia. Vale, la meva recomanació és Vaya merda, tia, vaya merda. per reconnectar amb la teva inner child, o com es digui. Inner child, com El tu teu interior. jo Jo petit m'he interior. M'he com tornat a veure una sèrie que em vaig veure com quan tenia Caiu. 15 anys. No, Poco yo. perquè Violeta. ara estrenaran la nova temporada Patito i jo feo. m'oblido de tot. Shake i... it up. Calla, calla. Hannah Montana. Sí, també l'he vist, ara. Bueno, i... Ah, espera, podem... O sea, ja sé quina és! Magos de Waverly Place. No. No! És una sèrie de Netflix que estrenen la 5a temporada d'aquí poc. I jo me la vaig mirar i jo me'n recordo que amb 15 anys era puta fan, em vaig comprar la sudadera, estava enamorada Una polla. dels protagonistes
I ara me l'he tornat a veure i aquests protagonistes són nens. I jo he pensat, com que són nens? Jo no era nena. O sigui, jo no em veia tan nena. Però És sí, això? era una nena, sí. I m'encanta. I llavors que- l'estic veient, Stranger Things ara, i penso, uah, en plan, reconnecto molt perquè m'està fent la mateixa il·lusió. La misma. Il·lusió. Si és que està intentant dir-ho tot de cop, Ja. En plan, per Sí, no jo també estar tallant a tothom. Vaig accelerada, No, també, a la bé. vida. Però ho recomano perquè penses, uau, en plan, has madurat i has crescut, però ets la mateixa nena que eres abans. pues jo crec que no he vist ni 3 minuts de Stranger Ai, Things. és molt O guai. sigui, no la suporto. Ai, a mi m'encanta. No l'aguanto. Vaig obrir el primer capítol, vaig veure l'ascensor aquell, vaig dir, ok, És apaga molt i bona, vámonos. diuen, És però molt no és el bona. meu estil No de soc, fantasia no i tal. me puc. Diuen que està molt bé. Molt bona Però bueno, recomanació, sí. Sofia. Sí, Està bé. mira Pocoyo i totes aquestes coses. Sí. No, però jo no. No, però les de Disney Channel. Sí, Te'n sí, recordes de sí, moments sí. teus de quan I les començaves? gaudeixes igual, A en mi em plan. passa sí. més amb pel·lis, tipus Lemonade Mouth i tal. Quan les veig és en plan... La pel·lícula de Mamma Mia a És que mi em per fa mi- remoure. Tipo, ara Ai, no em de veuria Mamma Mia. Violeta de cop. No hi de ha cap Hannah edat Montana. per dir no ets petit, o sigui, ets petit per veure això. Sí, però et no, dic que, no ets que petit per veure això. hi ha sèries que a mi em fan més pal, en plan Violeta, Sí, me la vaig sí. gozar molt, molt, Sí, molt, mira, molt, però no la tornaria a veure. No, i tampoc. No. O Shake It Up tampoc la tornaria. En plan, les sèries Ah. em costaria molt tornar-les a Ja, veure. però Sí, la també. pel·lis, les La pel·lis pel·li no. sí. Més Són perquè- clàssics. Mai les has seguit, en plan, Shake It Up no l'has vist seguida, Sí, sí. m'entens? No. Però més que per la trama i tal, també és que recordes com el que pensaves tu quan la Sí. miraves i no et feia, aquesta escena m'encantava, no sé què, és com Sí. que Ja. reconnectes, llavors és el que és guai. Sí, sí, recomanable. Bueno, esperem que us hagi agradat. I ens veiem d'aquí 2 setmanes. Això és... Pico 3!